Hola, bon dia a tots, com esteu? Benvinguts un dia més. Bé, ja hem tornat, s'han acabat el baró de Pasqua, els dies després de descans, dius de Sant Vicent, i ara ja toca tornar bueno, comencem el tercer trimestre. Ja el vam precomençar abans d'anar-se'n, però darrere de tot això pues, ha sigut una miqueta complicat. Pareix ser que anem a tenir que seguir treballant d'aixina, i bé, bueno, farem tot el que puguem, val? Des de la nostra part, des de la vostra part també. Heu d'intentar ser pacients, fer tot el que se'ns està demanant des de part del Ministeri, Conselleria i de més. Tindre paciència, intentar ocupar el temps amb activitats, fent deures, llegint, jugant, val? Aprofitar estar temps amb les famílies, que normalment darrere les nostres feines i demés pues, és complicat, val? I bé, i fins que es deixen una miqueta anar eixint de casa. Eixir a aplaudir, eixir a fer al balcó, a prendre l'aire, a prendre el sol quan faci sol i demés. I bé, anem a canviar una miqueta la dinàmica, val? Ahir vaig informar als vostres pares i mares i el que anem a fer és seguir un horari, val? Seguirem un horari i cada dia farem dues assignatures. Anem a seguir aquest horari d'ací, val? Aleshores, dilluns farem matemàtiques i castellà, dimarts socials i valencià, dimecres castellà i naturals, dijous matemàtiques i socials i divendres valencià i naturals. Val? Bé, més o menys ho hem arreglat així perquè cada dia tinga una llengua, tinga una part més científica, que pugui ser matemàtiques o naturals, val? I la part de socials. Bé, també recordeu que bueno, aniré enviant-vos les rutines d'educació física que estava preparant Sònia i les activitats d'anglès que Raquel va preparant-vos també. Val? Això ja s'ho organiseu de la manera que vosaltres preferiu. Val, bé, doncs això és el funcionament que anem a seguir, val? No vaig a penjar vídeos de totes les assignatures. Jo penjaré de socials i naturals, vos intentaré fer en totes les sessions, però matemàtiques, valencià, castellà, únicament de les parts que crega jo que siga necessari explicar alguna com a tal. Val? O bé vos faré el vídeo jo, vos el farà el Mudena o David, que sabeu que som els tres que estem en sisè, i bé, pues, estem repartint una miqueta la feina per a poder arribar a tots els alumnes de la millor manera. Val? I velar per a que l'any que ve, quan passeu a l'ESO, aneu totalment preparats, no teniu que patir per res, que no aneu a quedar-se darrere en res, per això ja s'encarreguem nosaltres. I bé, també Maria Jesús vos envia salutacions, com sabeu, està penjant algun vídeo, algunes activitats, val? Jo estic en contacte amb ella quasi tots els dies, ella amb mi en compte, que vos trobo molt a faltar, però bé, sabeu que encara no està al 100% i de moment pues, continuaré jo. I això, que vos envia salutacions, que molts records i, bueno, vam anar a alguna coseta, en plan més divertit, que també és interessant anar fent-ho. També vos enviem recursos, revistes, que podeu anar consultant o per vostre compte anar mirant per internet, hi ha multitud de recursos. Després fer activitats físiques, a qui li agrada jugar al futbol, a qui li agrada ballar, hi ha classes d'entrenaments, d'atletisme, de tot tipus, hi ha classes al YouTube, podeu buscar o qualsevol de més. Doncs bé, vist això, avui farem socials i valencià, però vaig a començar per esta primera sessió, vaig a fer la de valencià, la de socials la faré en una altra sessió. Bé, anem a fer el tema nou, que anem un tema darrere dels nostres companys, anem a treballar únicament el que hem cregut que és indispensable per a que l'any que ve pugueu tindre la base que toca. Aleshores, del tema nou anem a treballar únicament avui i el divendres. Després ja, la setmana que ve, passarem al tema 10 per anar al mateix ritme que els nostres companys de 6è B i 6è C. Bé, tema nou, i anem a la pàgina 132, que és la gramàtica, els verbs regulars i irregulars. Bé, ja s'ha treballat en cursos anteriors, així tenim
una miqueta una preparació de recordes que és un verb irregular, comprova amb aquesta activitat. Bueno, un verb irregular es presenta canvis en l'arrel de més. Vale. Bé, verbs regulars i irregulars. Anem a llegir la teoria, a veure si hi ha alguna coseta que no enteneu. Ja recordeu, s'adreceu a mi sempre al correu. Qualsevol dubte, no patiu, que jo no tinc problema d'explicar-vos. Si hi ha algun exercici que no sabeu per què és així i vos hem enviat les correccions i no sabeu per què, me l'envieu a mi, jo vos el torno a corregir, no passa res, val? És la meva feina i m'agrada. I ho faré encantat, sense cap problema. No tingueu reparo en preguntar-me. I si ja vegem que no podem solucionar-ho, doncs ja buscaríem alguna solució. Bé, verbs regulars i irregulars. Els verbs regulars mantenen l'arrel invariable, val? Sabeu que l'arrel és la part que sempre està de la mateixa forma escrita, indiferent de la manera que conjuguem aquell verb. Val? Bé, en totes les formes de la conjugació, vale? Però sempre les mateixes desinències que el verb ens serveix de model. Vale? Parlar, témer, batre, vale? Segueix el model de parlar, per exemple, ens posa així: parle, parlaré, parlí i parlava. Quin seria l'arrel? Parla, incluïda la L. I el que seria la desinència és, per exemple, en parle, doncs seria únicament la E. Després, són regulars també els verbs que tenen l'arrel acabada en C, G, C trencada o J, ja que tot que es pronuncien igual al llarg de tota la conjugació presenten algunes variacions, és a dir, tenen la mateixa estructura, únicament que canvia la lletra per les regles d'aixes lletres, de la C, la G, la C trencada i la J. Sabem que pues la J quan va davant de la A o quan va davant de la E és J o actua com a G o com a G. Entonces, depenent, canviarà la J per la G o la C per la C trencada en cas de que siga per norma de la pròpia lletra. Per exemple, tanca, tanquí. Tanquí, si ficarem el tanc, la C seria tancí. Com que canvia el so, canvia la lletra, però el so és el mateix, aleshores seguiria sent regular. I els verbs irregulars presenten canvis de l'arrel. Vaig i anem. És totalment diferent, però perteneix al mateix verb. Però la paraula canvia per complet. Fixeu-vos que no hi ha ni una lletra igual. No utilitzem les mateixes desinències en el verb model corresponent estic o les dues coses alhora. Sàpia, és diferent. Alguns verbs com anar, fer o ser són irregulars. Recordeu, fer, ser i són. Fer, ser i anar, perdoneu. Anar, vaig. Ser, fer, faig. No anem a dir que la F és l'arrel, no pot ser una lletra només. O ser, soc. La S no és l'arrel. Bé, irregularitat dels verbs valencians. La majoria dels verbs irregulars presenten canvis sobretot en l'arrel. Aquests canvis poden ser bàsicament de dos tipus. En alguns verbs com beure o viure, la vocal al final de l'arrel es converteix en una consonant. O una altra segons la forma verbal conjugada. Bec, bevem. Visc, viviu. Visc té la S canvia per B baixa i la C canvia per una vocal, el que es diu així. És que pot canviar-ho per consonant o per una vocal. O bevem, bec, canvia per B baixa. Altres verbs com poder o collir, el que canvia en l'arrel és la vocal. Exemple, puc, pots. Canvia en l'arrel la vocal. En la de dalt canvia la consonant i en la de baix canvia la vocal. Cull, collim. Canvia la U per la U. Bé, les activitats. L'activitat 1. Què és més fàcil de conjugar? Un verb regular o un d'irregular? Per què? Esta anem a fer-la un poquetet així entre nosaltres. És més fàcil un verb regular. Per què? Perquè sempre té la mateixa arrel. Sabem que l'arrel sempre va ser la mateixa. I la desinència, més o menys també. En la majoria de verbs sol ser igual. Per què? Doncs per aquest motiu. Ho tenim així. Els verbs irregulars presenten canvis en l'arrel, no utilitzem les mateixes desinències. Veus? Canvia per això. La U no l'heu de fer. Quins verbs amb variacions en l'arrel es consideren regulars?
Bé, tenim així quins verbs amb variacions en l'arrel. Hem dit que els que acaben en l'arrel acabada amb C, G, C trencada o J, encara que canvia una miqueta l'arrel, es consideren regulars. Val? Ho tenim també, no fa falta que ho fem. On solen presentar majoritàriament irregularitats els verbs valencians? Bueno, ens en diu així, la majoria de verbs irregulars, els verbs valencians presenten irregularitats. I són de dos tipus. En els verbs que l'arrel es converteix d'una consonant a una altra o que en l'arrel canvia d'una consonant a una vocal. Bé, la U no cal que la feu, ja l'hem fet entre nosaltres, val? Queda més o menys clar. Bé, vull que feu primerament el resum, val? El teniu baix de tot, fem el resum i després fem l'activitat la 2, la 3, la 5 i la 6. L'activitat 2. Localitza el verb irregular en cada grup tenint en compte el verb model que segueix i digues si presenta la irregularitat en l'arrel o en la desinència. Buscarem el verb irregular i mirarem a veure si té la irregularitat en l'arrel o en la desinència, com es pregunta. Tenim així el verb parlar, temer, sentir, el verb model. Bé. 3. Digues quins d'aquests verbs que presenten variacions en l'arrel són regulars i per què. Hem de veure quins són regulars i, tot i que tenen canvi en l'arrel, hem dit que hi havia un grup que eren regulars tot i que tenien canvi en l'arrel. Doncs hem de dir el per què. La 4 hem dit que no. La 5, escriu la primera persona del singular. Primera persona del singular soc jo. Dels temps proposats d'indicatiu, d'aquests verbs irregulars, i explica en què consisteix la seva irregularitat. Qui no recorda el que és l'indicatiu i demés, el tema anterior o l'altre que ho vam donar. Pega una miradeta i ja està. I la 6, consulta la conjugació dels verbs ser i anar al final d'aquest llibre i digues alguna de les irregularitats que presenten. Encara que no ho veig greu, en la teoria hem vist quines irregularitats tenen aquests dos verbs. De tota manera, mireu al final del llibre que teniu els verbs conjugats i mireu què és el que passa en aquests verbs. I escriviu una xicoteta en una línia o dues línies què és el que ha passat. Vull que descobriu què és el que ha passat. I bé, les paraules, això serien les activitats. De la pàgina 132 hem dit que la 1 no la farem perquè l'hem fet oral i de la 132 farem la 2, la 3, la 5, la 6, però primer farem el resum. Resum, 2, 3, 5 i 6. Bé, respecte al repte que us vaig deixar abans de Pasqua, els mots encreuats, bé, vos deixo la solució així i ara en la classe de socials vos donaré el repte per al dia de demà. Després també ens han fet una proposta, una xica que està fent pràctiques en la classe d'Almudena que tracta del següent. És a dir, tots els dies ens donarà una plantilla, que ara vos la deixaré també, vos la passaré per el Telegram, i heu de fer, cada dia ens proposarà una paraula per a que l'analitzem. Fem un xicotet dibuix i escrivim una miqueta. Bé, la fitxa consta de definició, és a dir, la paraula del dia, per exemple. La paraula del dia és xàtiva. Paraula del dia, xàtiva. Definició, què és xàtiva? Busquem per internet o si sabeu què és xàtiva. Xàtiva és una població a la província de València, de la comarca de la Costera, la capital de la Costera, bé, tants habitants, el que siga. Una xicoteta definició de lo que és. És un substantiu, és un verb, és un adjectiu, és un adverbi o altres. Paraules relacionades, al ser el nom d'un poble podem buscar el gentilici, fer un dibuix, busqueu per internet o el que siga, i una oració, i farem l'oració de la que vulgueu, amb aquesta paraula. Recordeu la paraula xàtiva, és la paraula que teniu que fer per a avui. Bé, i res, això seria tot per la classe de valencià. Donar-vos la benvinguda i ens vegem ara en socials. Vinga, adeu!